alguna cosa d'això, espero. Aviam, el meu llibre en principi no és negre, pot ser un llibre una mica fos per les relacions personals que hi ha, però dista molt de ser un llibre negre. Jo com a lectora sí que soc lectora devoradora del gènere negre i la majoria de ressenyes que tinc en el blog són del gènere negre. Per mi el gènere negre és molt més que el policia atrapador o el deixar d'atrapar. Poden haver-hi policies, poden no haver-hi policies, poden haver-hi detectius, com és el cas del llibre del Xavier. És un detectiu, no és un policia. Pot haver no policies i no detectius i ser gènere negre per la trama, per l'entorn, pel rerefons social, sense necessitat que et donem l'atrapin. És més, pot ser el donem al protagonista tota la novel·la i com diu el Ramon, sortir-se amb la seva i anar-se'n després de farra i passar-s'ho molt bé. I a mi també m'encanta que això passi, com a lectora disfruto moltíssim. És així. I bueno, ja dic, la meva novel·la no és negra, és una novel·la on prima més el personatge, en aquest cas que no la trama, perquè jo també soc més de personatges que no de trames, i en aquest cas m'encanten les novel·les, per exemple, de la Maria Villalonga, perquè ella prima per sobre de tot el treball del personatge i aquells personatges que tenen vida i identitat pròpia, que no una trama. Que sí que la trama és molt necessària i és, lògicament, el fil conductor de tot, i sense trama no tindríem novel·la. Però sense personatges tampoc no ens enganyem.